bona tarda. Comencem aquest ple extraordinari del 15 d'octubre. Votaríem dos punts que tenim d'urgència, dos punts que ja han tractat a la comissió informativa. I a la Junta de Portaveus també, però el primer cas, que és l'aprovació del compte general corresponent a l'exercici de l'any 2017. Recordeu que el dia 11 s'acaba el termini d'exposició pública, no hi ha hagut al·legacions, per tant avui podem introduir aquest punt. D'acord? Votem l'aprovació d'urgència en aquest punt. Vots a favor. Aprovat per unanimitat. I el segon punt d'urgència és l'aprovació de les modificacions de les ordenances fiscals reguladores dels tributs i dels preus públics municipals per l'exercici. Aquest punt també ha tractat, però el passem ara. Vots a favor de l'aprovació d'urgència. Aprovada l'urgència per unanimitat. Molt bé. Ara doncs passem a l'inici del ple. Abans de començar sí que faríem un record a la població de Sant Llorenç des que ha passat, que hem tingut aquesta setmana passada aquests mals moments, quan la pluja no sap ploure, no? Això que a Quimata de Pere també va passar, a Terrassa, als voltants, i que ells han hagut de lamentar doncs, morts. Dilluns ens vam trobar aquí davant de l'Ajuntament per fer un minut de silenci, i bueno, més que res des de Quimata de Pere, doncs, escalf que enviem al poble de Sant Llorenç des que ha passat. El següent punt seria l'aprovació, si s'escau, de l'acte de la sessió anterior. Si hi ha alguna modificació, tot correcte. Passem a la votació. Vots a favor de l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. Aprovada l'acte per unanimitat. Passem al següent punt de regidoria de l'habitatge, que és l'aprovació de les bases específiques per a la concessió d'ajuts en règim de concurrència competitiva per lloguer d'habitatges públics de Mata de Pere, les promocions de la Florida, del Massot i del Turó del Pujol. Gràcies. Doncs bé, com el títol és l'aprovació de les bases per la concessió d'ajuts al lloguer. En aquest cas el que aprovem són unes bases que permeten regular i fixar els criteris per la concessió d'ajuts pel pagament de lloguer de les persones amb rendes més baixes que actualment tenen un contracte a les diferents promocions que tenim municipals, que serien Florida, el Massot i el Turó del Pujol, i un mecanisme per prevenir que hi hagi situacions de risc d'exclusió social, i com cada any doncs, tenim una partida habilitada de pressupost de 8.000 euros i en aquest cas doncs, aprovaríem les bases per després poder adjudicar aquests ajuts a les persones més necessitades en funció d'unes puntuacions. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Pagón. Gràcies, senyor alcaldessa. Res, com bé ha dit el regidor d'habitatge, això es ve fent ja fa uns quants anys aquest sistema d'ajuts a les rendes més baixes perquè puguin fer front als lloguers, vol dir que des del nostre grup, tot el que siguin coses d'aquella social, donem suport per tradició, diguéssim. Votarem favorable. D'acord, moltes gràcies. Senyora Boix. Gràcies, senyora alcaldessa. Nosaltres també, com que també formem part de la Comissió d'Habitatge, estem informats. I, bueno, i tot el que sigui per ajudar a la gent que necessita i que puguem nosaltres aixugar tot, si tenen algun deute o una cosa, doncs endavant. I ojalà que no ho haguessin de fer, però malauradament ho haurem de fer. Molt bé, d'acord, doncs moltes gràcies. Passem a l'aprovació de les bases específiques a la concessió d'ajuts en règim de concurrència competitiva per lloguer d'habitatges públics de Mata de Pere. Vots a favor? Aprovar l'acord per unanimitat. Molt bé. Dins de l'àmbit de la regidoria de cultura passaríem a l'aprovació de les bases específiques reguladores de les subvencions per activitats culturals en règim de concurrència competitiva. Gràcies, alcaldessa. Senyora Garcia. Sí, les línies d'activitat i acció subvencionables serien les accions, programes i activitats culturals pròpies o bé de caràcter puntual promogudes per entitats culturals del poble o altres activitats culturals organitzades i promogudes per altres entitats o col·lectius o persones físiques i jurídiques. I bàsicament és això. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Pagón. Sí, gràcies, senyora alcaldessa. En principi estem d'acord i votarem favorablement. No ben entesa que s'han de, des de, com hi ha de ser en tradició, no? des de l'Ajuntament, aquest suport a les entitats del poble perquè puguin desenvolupar la seva activitat, vull dir, ja és normal.
L'únic que en els informes de, doncs, fan esment de que hi ha un pla, diguéssim, estratègic de concessions que no està al dia o no està fet. Bueno, ens agradaria saber si ho teniu en compte o perquè es pugui desenvolupar de forma correcta els propers exercicis. Sí. Sí. Jo sé que antigament, vull dir, fa uns quants anys enrere sí que hi havia un pla, vull dir, però esclar, això ha canviat molt, perquè quan hi havia el patronat, la manera, la velocitat que va a la vida, això era la prehistòria, diguéssim. Res, només era fer notar aquesta puntualització, aquest suggeriment. Senyora Moix. Gràcies, senyora Paulesa. Bueno, ja ho ha dit el senyor Pavón, que bueno, que sigui les subvencions i com les entitats del poble, que sigui per millorar i que tingui sigui un benefici per als nostres ciutadans, és endavant, i això del pla estratègic, doncs sí que ens agradaria que també formés part i que el tinguéssim el més aviat possible. Bueno, més o menys. Bé, no sé si parlem del mateix perquè crec que va en paral·lel això que comentaves, perquè el pla estratègic de subvencions en general, no només de tema cultural, no depèn directament de la regidoria, em sembla que és així, Alberto, però pel que fa directament a la regidoria, doncs aquestes subvencions realment són aprofitades per poques entitats ara mateix, vol dir que el gruix de les subvencions s'atorga d'una manera doncs, no passant per aquesta via, vol dir que això no vol dir que les altres entitats que no es presenten no rebin subvencions ni no siguin ajudades des de cultura, passa que no computaria dintre d'aquesta partida, però sí que s'ajuden, eh? Vull dir que voldria que quedés clar això, que no penséssiu que només és l'import purament de la subvenció aquesta el que va a les entitats culturals, que hi va de moltes altres vies, eh? Vull dir que cada entitat té un funcionament diferent, n'hi ha que prefereixen doncs, optar a la subvenció aquesta, n'hi ha que tenen una subvenció directa nominativa, que no entrarien dintre d'aquesta partida, i n'hi ha d'altres doncs, que la col·laboració es fa en diferents àmbits i no passa via subvenció, sinó que ens fem càrrec directament nosaltres des de la regidoria de les despeses. Serien tres vies diferents. Eh? Estigueu tranquils, que s'amplia el ventall, diguéssim. Eh? I la idea del Quilo Govern és que ara en el proper preliminari puguem debatre i aprovar aquest pla estratègic de subvencions. De cara al 2019. Bueno, és clar, sí, si s'ha de fer, s'ha de fer, si s'ha de fer, s'ha de fer, i és una manera d'ordenar tot. Sí. I en tot cas, si voleu cap aclariment, després no el pot fer arribar. Molt bé, gràcies. Passem a la votació de l'aprovació de les bases específiques reguladores de subvencions per activitats culturals. Vots a favor? Aprovar l'acord per unanimitat. Molt bé, dins de l'àmbit de promoció econòmica, el següent punt és la ratificació de l'aprovació inicial de la dissolució del Consorci de Turisme del Vallès Occidental. Senyora García? Sí, gràcies, professor. Bé, només es tracta això de ratificar aquest acord de dissolució del Consorci de Turisme del Vallès Occidental que ja es va aprovar aquest estiu, el 24 de juliol, en sessió en el Consell Comarcal i que tindria efectes de data de final d'any, el 31 de desembre. Només quedaria determinar la successió universal de l'actiu i el passiu, que és la part que quedaria pendent, i la reversió de tots els béns, drets i obligacions del Consorci a favor del Consell Comarcal. En tot cas, això que sona molt dramàtic, doncs no tindria cap efecte pràctic, perquè això ja ha passat en altres àmbits, també del Consell Comarcal, que el Consell ha assumit directament les funcions d'un organisme d'aquest tipus, i a la pràctica doncs, nosaltres, com a usuaris d'aquest servei, no hem notat res, vull dir que el personal és el mateix, les tasques són les mateixes, l'únic que canvia és la seva organització interna, que ho assumeixen doncs, des de dins del Consell, simplement és això. Eh? I ens han demanat doncs, a tots els ajuntaments que formen part d'aquest consorci que ho avalem i ho ratifiquem en ple. Molt bé. Senyor Pabón? Res, en principi, com ja vam veure informant a la informativa, era un nens que estava una mica, diguéssim, desfassat o obsolet, no era operatiu, segons em havien explicat, i aleshores
és lògic que es vulgui diguéssim ordenar i racionalitzar el servei, no? Vull dir que l'ens com és el Consell Comarcal pot englobar com molt bé dir els altres ens, no vol dir que estem totalment d'acord. I sobretot perquè les activitats de turisme no cessen, vull dir que segueixen. Clar, això és el més important. El millor pot ser que sigui un motiu perquè no es reactivi més, perquè potser hi haurà més suport o més accions i més... pot ser. Senyora Boix. Gràcies, senyora alcaldessa, amb la terrassa. Així doncs passem a la votació de la ratificació de l'aprovació inicial de la dissolució del Consorci de Turisme de Vallès Occidental. Vots a favor. Aprovat l'acord per unanimitat. El següent punt seria l'aprovació del compte general corresponent a l'exercici d'any 2017. Bueno, pues la cuenta general es consta de 5 documentos, uno es el balance que recoge el activo y el pasivo, la cuenta de resultados económico-financiero que recoge los ingresos y los gastos, el estado de liquidación del presupuesto tanto de la parte de los gastos como de los ingresos, el estado de flujo de efectivos que bueno, informa sobre las variaciones que ha habido en las distintas partidas monetarias y el estado de cambio del patrimonio neto, así como la memoria que recoge pues, explicaciones sobre los estados de, que hemos mencionado. La cuenta general se debe rendir por el presidente de la corporación local. Se forma por la intervención y una vez que se forma por la intervención se somete a la Comisión Especial de Cuentas. La Comisión Especial de Cuentas pues, emite el informe y se expone al público durante un periodo de tiempo que ha finalizado el 11 de octubre y una vez que finaliza, si no hay reclamaciones, se aprueba definitivamente por el Pleno. Entonces ahora estamos en este punto final de aprobación definitiva por el Pleno. Una vez que se aprueba definitivamente por el Pleno, se remite al Tribunal de Cuentas. Ese es el procedimiento. Muy bien. Sí. Señor Pogón, ¿puedo comentar? Señor Gil. Poca cosa a afegir en aquest tema, que ja vam veure a la Comissió de Compte. Tota la documentació és prou aclaridora, la memòria, el balanç, la liquidació, i nosaltres vam valorar favorablement com s'havien fet els comptes de l'any 2007 i per tant votarem favorablement aquest punt de vot. Molt bé. Doncs gràcies. Senyora Boix. Gràcies, senyora alcaldessa. Nosaltres també ens vam mirar. És un document molt acurat i està molt ben fet. Nosaltres en aquest moment votarem a favor. Molt bé. Moltes gràcies. Així doncs, entraríem ja al tema del compte general del 2017. Passem a la votació ja final. L'aprovació del compte general corresponent a l'exercici 2017. Vots a favor. Aprovar l'acord per unanimitat. Gràcies. El següent punt seria l'aprovació de les modificacions de les ordenances fiscals, reguladores dels tributs i dels preus públics municipals per l'exercici 2019. Gràcies, alcaldessa. Sí, en primer lloc, agrair a tots els grups municipals les seves propostes que ens van fer arribar i que hem tenit l'oportunitat de debatre en la darrera reunió, que era l'informativa. També el grup de la CUP, amb l'agrat que no pugui estar doncs, avui aquí presents per un tema doncs, de fotos, no? De la divisió del regidor Pissà. La nostra proposta de cara a les ordenances de l'any que ve, a nivell global, és mantenir els tipus impositius i les taxes amb alguna modificació que ara comentarem. Tenim bàsicament una menor projecció, com hem comentat, dels ingressos de l'any vinent respecte al present any, basant-nos en la xifra de recaptació de 31 de setembre en alguns impostos. Hi ha una major projecció de despeses, que ja hem comentat, i en qualsevol cas doncs, les pròximes setmanes també tindrem temps de continuar comentant. Recordem que venim d'un esforç ja al present exercici en el que hem passat a reduir el tipus impositiu de l'IBI del 0,50 al 0,48%.
En aquest impost, en l'IBI, precisament, el que fem és ampliar la bonificació de 85 euros a 100 euros per fill en les famílies nombroses, i d'aquesta manera doncs, recolzem aquest col·lectiu. En l'impost sobre el terreny de naturalesa urbana, les plusvàlues, mantenim els coeficients que veiem doncs, que ja estan ajustats a les característiques del municipi com Mata de Pere, i mantenim també el tipus de gravamen al 24%. En l'ICIO, el tipus de gravamen el mantenim al 3,4%, també recordem que el màxim legal és del 4%. I aquí m'aturo. Vam comentar-ho ja en la present reunió, però bueno, ho recordo avui aquí, que entre l'ICIO i les plusvàlues, que són els dos impostos típics, aquest any hem recaptat 82.000 euros menys a 31 de setembre del que havíem recaptat l'any passat, aquí a la menor projecció d'ingressos de cada any. A l'impost de vehicles no modifiquem l'ordenança fiscal, mantenim les bonificacions als vehicles clàssics en una sola categoria a partir de 25 anys i als vehicles de baix consum, amb dos amb un 100% de bonificació. I a l'impost d'activitats econòmiques, que recordem que és aquell que grava les empreses que facturen més d'un milió d'euros, ho mantenim com fins ara també, recordem que el màxim legal és del 3,8% i nosaltres ho mantenim en el 2,82% en la primera categoria i en un 2,62% en la segona. A nivell de taxes, el que dèiem, tant el PIB com l'IPC doncs, porta uns anys creixent, nosaltres igualment congelem totes les taxes i ampliem la bonificació, en aquest cas també a les famílies nombroses, tant a l'escola de música com a l'escola de sol, en què passaríem de fer un descompte en una bonificació del 10% en la quota al 20% en la quota. I a nivell de taxes, dues incorporacions de dues taxes noves, la proposta de la regidoria d'esports, dos són per incloure més material tècnic de golf a la botiga, a tovalloles i gorres, i una altra doncs, per incorporar una nova taxa també per fer publicitat en el camp. Ara en tenim una aprovada que és per una publicitat de caràcter general durant tot l'any, i aquí que ho fixa, que són 150 euros al metro quadrat, incorporaríem una altra degut a alguna demanda que hem tingut d'alguna empresa de patrocinar específicament algun campionat en concret. Aquí t'impon, o sigui, hi ha dos tipus de publicitat, la fixa, que és la que està regulada, són 150 euros al metro quadrat i contractes per tot l'any, i després hi havia un buit, diguem-ne, que les entitats esportives que utilitzen les instal·lacions sempre tenen aquells sponsors particulars de la Sant Barret, etc, etc, i com a complement doncs, també voldrien exposar-se quan desenvolupen l'activitat, i això no estava regulat, i llavors s'ha muntat aquesta taxa, que serà una publicitat d'aquestes tipus, això, tipus així, com ara això, i que la posaran al moment de l'esdeveniment, i quan s'acaba es treu, i fins a la setmana següent, no? O sigui, es diferencia la publicitat fixa amb la mòbil aquesta, que està simplement una possibilitat per a les entitats. Ja ho hem dit, al final es tracta de ser flexibles i adaptar-nos a la demanda. Això estan les modificacions de les ordenances fiscals. I per part de la regió, es pot comentar. Molt bé, gràcies. Senyor Pabón? Senyor Gil? Moltes de les novetats, no veiem pocs canvis, però els canvis que hi ha hagut, ja ho vam comunicar, ho vam, per dir-ho d'alguna manera, consensuar. Sí, disculpi, sí. Sí. És que ho volia comentar també, no ho he dit. Seria una proposta a l'equip de govern, i concretament en una d'elles també, que és la de les bonificacions, perdó, sí, a l'escola de música, a l'escola de sol, wow, i amb les famílies nombroses, disculpi, no tinc, sí, pensava encara que podem fer-ho de forma consensuada, no? Wow. Amb el seu grup també. Doncs això. Posta conjunta, consensuada. Sí, sí, no, estic comentant això, no, ja estan assabentats del... Tenim coneixement de totes les ordenances per aquest proper any 2000,
19. I res, al principi hi votarem favorablement. Simplement sort una mica que bueno, vam tenir temps de treballar conjuntament, no? I veure que avui sí. Ha estat penjat molt tard. No sé, sí. Perquè això també hi havia el problema de... No era el mateix problema dels canvis en el personal i l'increment de sous, no? Que hi ha d'estar penjat. Això, aquest era un punt que havíem d'entrar avui per urgència, també. Però l'hem passat. No. Va, ja ho comentarem amb la música que passava per aquí. Molt bé. Simplement anem al final d'entrar per urgència, bàsicament per una qüestió de temps. Teníem tots els recursos més que ocupats. Moltíssima feina de votar per preparar el ple. Hem hagut bàsicament també que recordant que estàvem obligats a informar positivament dels comptes generals amb una franja de el calendari molt estricta. Si no recordo malament, crec que anava dels darrers 5 dies. I per tant, si el que no volíem fer era en aquest mes d'octubre dos plens extraordinaris, havíem d'accelerar la maquinària per les ordenances fiscals que acostumen a fer el darrer dilluns dels mesos d'octubre i incorporar-ho tot en el mateix ple. Aleshores, el que hem comentat, no? Intentàvem fer el màxim esforç. Si havíem conscients que no podíem tenir tots els informes redactats per la informativa la setmana passada, ja hem fet al final, última hora. Sí, exacte, però de fet... Però ha estat a última. A moltíssima, a moltíssima. Podríem afegir una altra cosa. De fet, a la Junta de Portaveus hem estat treballant el tema de les ordenances. Penso que anàvem tots pel mateix camí, les ordenacions que hi havia, doncs vam fer la sessió informativa. Llavors, què passa? Aquesta proposta política que vam consensuar s'havia de transformar en una proposta també avalada tècnicament. Doncs clar, els equips tècnics han hagut d'avalar, per exemple, una bonificació, però nosaltres passem del 10 al 20, ens sembla molt fàcil, perquè canvies un número, ja de 2 a 2 ja està. Això ha de venir avalada per un informe tècnic, d'acord? Que ens també puguis o no, doncs, es van afegint històries que no depenen només d'una persona, sinó de vàries. Doncs s'ha de fer aquest recull i per això. Nosaltres enteníem també que el tenim tan consensuat i dit, sí que arriba a última hora, i disculpes, però és que siguin qüestions d'aquelles de l'últim moment. Sí. I l'àrea d'Economia i Hisenda, interventor i tresorer, han estat penals, eh? Sí, també hi ha hagut d'intervenció. No. És un esforç. En els darrers dies s'han dedicat a... Molt intensament, sí, sí, molt sí. Intensament. Hi ha moltes tecles a tocar, que també agraïm l'esforç que s'ha fet. Molt bé. Alguna cosa més? No, simplement no. Recordaré que des del principi, bueno, per acabar, dir que des del principi donem suport a aquestes noves ordenances. També ens dà una mica molt compromís que també hi ha de parlar i estava acceptat pel que diguin del govern, doncs, que amb el pla d'inversions dels propers pressupostos per l'any 2019 estigués contemplat abastament tema de la inversió o la dotació d'inversió pel teatre auditori. Per com que ja hi estàvem d'acord, vull dir que ni que és aquest el compromís, no? Nosaltres en suport, però vull dir, aquest compromís explícit i implícit de fer efectives aquestes inversions. Quedarà reflectida en els pressupostos, la proposta de pressupostos que farem i que acabarem de treballar. Molt bé. Completament d'acord. Molt bé, gràcies. Senyora Boix. Gràcies, senyora alcaldessa. Des del Partit Popular sabem que és un gran esforç de l'Ajuntament congelar totes les taxes, tots els impostos. I bueno, nosaltres sempre diem que baixaríem a l'IBI, però també entenem que és un gran esforç tornar a baixar més punts aquest any. I tot el que són les subvencions per a les famílies numeroses ens sembla molt correcte i per part nostra en aquestes ordenances votarem favorablement. Molt bé, doncs ho agraïm també. Sí, home, i tant agraïts als dos.
dos grups. Molt consensuades. Molt bé, doncs... Estan quedant parada. Molt bé. Ja seríem, si no hi ha res més a dir, a part de l'agraïment, doncs passem a l'aprovació de les modificacions de les ordenances fiscals reguladores dels tributs i dels preus públics municipals per exercici de l'any 2019. Vots a favor? Queda aprovat l'acord per unanimitat. Molt bé, moltes gràcies. S'han acabat els punts. És un ple d'urgència. No hi ha preguntes per part de ningú. I ens en passem al proper ple, que ja tindrà un contingut també molt important, que són els pressupostos. D'acord? Molt bé. Doncs res, bona nit i gràcies a tothom per acompanyar-vos.